Hola, sóc l'Úrsula Calebri, lectora de català a la Universitat de Torí, i en aquestes jornades de formació de professorat de l'Institut Ramon Llull presentaré un taller que parteix de la meva experiència organitzant un curs de cultura catalana per a estudiants italians de català, on he volgut presentar la cultura catalana des de les perifèries. Veurem què significa perifèries, què significa cultura catalana, i res, us hi espero.